Hola, bona tarda. Primer de tot demanar disculpes per la gent que esteu drets. Quan s'organitza una conferència mai no sap si vindrà gent, si vindrà poca gent, molta gent, que mil disculpes per l'aforament. Avui és un plaer, jo diria que és un privilegi presentar-vos aquests dos personatges que tenim aquí a la taula. Em preguntareu per què? Dos dels màxims especialistes en el tema de xerrada, l'espanyolisme més abrandat, més arranci, i l'extrema dreta al nostre país. No cal que us digui que jo crec que tots els que estem aquí, creiem en aquesta república, la república es va proclamar el passat octubre, i creiem tots que s'ha d'omplir de contingut, de contingut social. M'imagino que tots volem unes pensions dignes, tots volem que la cultura també sigui digna a l'abast de tothom, volem un ensenyament en català de qualitat i públic per a tothom, etc. Però jo crec que ningú no dubta que la república que estem construint, amb totes les dificultats que volem, això és un altre tema, ha de ser antifeixista. D'aquí la importància de conèixer aquest fenomen tan perillós, de la mà aquests dos experts. Us faig una breu presentació. En primer lloc, el Jordi Borràs, nascut a la Vila de Gràcia, Barcelona, amb el permís de Barcelona, fotoperiodista, jo crec que bastant conegut, molt militant a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, sempre diu que s'ha de denunciar l'extrema dreta. Qualsevol acte d'extrema dreta, com sempre diu el Jordi, s'ha de denunciar. És membre del grup de periodistes Ramon Bernils, actualment col·labora amb diferents mitjans, com El Món, El Temps, El Crític i la revista basca Arguia. Ha dedicat bona part de la seva professional a retratar aquest fenomen que tractarem avui. Té diferents llibres publicats, que els podeu, incís, els teniu a la taula. Si algú li interessa avui algun llibre del Jordi Borràs, a l'entrada els té allà exposats. Quins llibres? Doncs, per exemple, Plus Ultra, una crònica gràfica de l'espanyolisme a Catalunya, de l'any 2015. Un altre que us recomano personalment, Desmuntant Societat Civil Catalana, per conèixer aquesta entitat que algú dirà d'extrema dreta, directament, o amb vincles directes i indirectes a l'extrema dreta, que no és molt llunyana a nosaltres. Només cal recordar que aquest dimecres passat va haver una xerrada organitzada de Cambrils per aquesta entitat, per denunciar, segons ell, la suposada doctrinament de l'escola pública catalana. Jo crec que ho diu tot. Que ja es pot anunciar que s'ha fet una segona edició del llibre. Vull dir que és una bona notícia. La cara ve del procés, aquest més actual, de l'any 2016, i Dies que duran anys, que és el llibre que em deies abans, que sortirà, que properament tenim un altre llibre del Jordi Borràs. El Carles Vinyes, a l'altre costat. Carles Vinyes també és de la Vila de Gràcia, però jo diria obertament que és reusenc d'adopció. No sé si el coneixeu, però ja ha vingut 5 o 6 vegades a Reus i tinc la sensació, home, que els dos repetiran i aniran venint. El Carles és doctor en Història Contemporània, professor associat al Departament d'Història i Antropologia de la Universitat de Barcelona. També col·labora amb diferents mitjans, el diari Ara, el Crític i també la revista Panenca, dedicat a aquest món de l'esport i del futbol que la gent que ens agrada disfrutem molt, moltíssim. Ha compaginat la seva docència universitària també amb la recerca acadèmica al voltant d'aquest tema que tractarem avui, la violència al futbol, l'extrema dreta, etc. És autor de diferents obres també, per exemple, Skinheads a Catalunya, de l'any 2004. És a dir, des de l'any 2004 el Carles Vinyes està investigant i tractant aquest fenomen. El Mundo Ultra, Los Radicales del Futbol Espanyol, del 2005, La Tolerància Zero, La Violència amb el Futbol, del 2006, i l'últim llibre recent, que val molt la pena, és Sant Pauli, Un altre futbol és possible, d'aquest club alemany d'Hamburg, antifeixista, que demostrar que l'esport i el futbol va molt més enllà de ser un esport, vull dir que és un fet social, també és política. En definitiva, com us deia, un privilegi tenir dos estudiosos d'aquest fenomen, avui junts, aquí a Reus. Dos incisos abans de cedir la paraula. La primera, s'està organitzant avui també a la plaça Mercadal un acte a favor dels nostres presos polítics, dels presos polítics de la República. Quan acabi l'acte, convidem a tothom a sumar-hi. És una reivindicació important. No oblidem que els Reus estem sent objecte també de la repressió i no oblidem que aquesta mateixa setmana un amic nostre, un bon republicà, un mecànic, el Jordi Perelló, ha estat una altra vegada imputat injustament per incitació a l'odi. I el segon incís, el Jordi i el Carles han sacrificat una tarda d'un dissabte. Tenen família i han vingut, home, no està gaire lluny, Barcelona, però han vingut aquí a la capital, a Reus, han sacrificat part de la... S'ha de reivindicar, almenys som la capital de la incitació a l'odi, segons alguns. Uh...
I veient la gent que ha omplert, la gent que viu a Plaça Mercadal, també serem una de les capitals de la República, vull dir, sens dubte. Com deia el Jordi i el Carles, han vingut amb nosaltres, no ens han demanat absolutament res, vull dir que és d'agrair, aquí dono les gràcies un cop més, però a l'entrada hem posat unes guardioles per acceptar donatius. Donatius per què? Doncs per pagar naturalment el transport del viatge que han fet i després els volem oferir un bon sopar i que sàpiguen que Reus rebem bé els bons republicans. Doncs ja callo i us deixo amb els dos. Sí, hola, bona tarda a tots i totes. Gràcies per venir, gràcies al Centre de Lectura, al CDR i a tothom que ha organitzat la xerrada. Només dos apunts per començar. El primer, que m'ha semblat que deia que Vilagràcia és Barcelona. No, ho sento, no és Barcelona, igual que Reus no és Tarragona, això ho tenim clar. I la segona és que tinc molt clar que estic a la capital, per tant estic supercontent d'avui estar avui aquí amb vosaltres. Començaré, intentaré fer una xerrada breu, curta, els dos, perquè ens agrada que la gent participi. I primer intentaré fer una mica de pedagogia, no? Perquè estem molt acostumats a veure, no? A reduir, a simplificar, no? Els fatxes són aquests que fan esvàstiques malament, són tontos, tal. Bueno, jo crec que això no és ben bé així. I he fet un llistat de diversos termes que s'utilitzen o que utilitzen per definir-se ells mateixos, perquè veieu una mica que és molt més complexa. No? Fatxes, nazis, feixistes, ultradreta, neonazis, falangistes, identitaris, extrema dreta, neofeixistes, nacionalrevolucionaris, socialpatriotes, dreta populista, nacionalisme autònom, franquistes, islamòfobs, nacionalbolxevics, terceristes, nacionalsindicalistes, basistes, NS, ultraespanyolistes, nacionalpopulistes i podríem seguir. Per tant, què us intento explicar amb això? Que estem afrontant un fenomen polièdric, que és molt més complex del que un pressuposa. Intentaré fer una mínima síntesi històrica, breu, per no cansar-vos, sobre remuntarem a la transició democràtica per veure una mica com ha anat evolucionant doncs, aquest entramat de l'extrema dreta. Ens hauríem de remuntar, com deia, als orígens, als anys 70, per exemple, al 79, que és el primer punt important, quan l'extrema dreta aconsegueix representació al Congrés de Diputats amb un acte que aconsegueix Blas Piñar dins una coalició que es diu Unió Nacional, que obté gairebé 400.000 vots. Per primer cop i únic, l'extrema dreta té representació al Congrés. Les següents eleccions, perd l'acte de diputat, és de llavors, l'extrema dreta mai més ha tingut representació a nivell institucional parlamentària. Per tant, des de llavors esdevé marginal. Tot i ser marginal, després parlarem una mica del concepte, no?, que acunya el company historiador Xavier Casals, és la presència absent. Malgrat ser marginal, no tenir representants en la vida institucional política, ha aconseguit en determinats moments marcar l'agenda política dels grans partits. Després veurem de quina manera. Per tant, tenim una primera organització, Força Nueva, amb Blas Piñar, un notari, Toledo, que és la figura característica, el que lidera aquests nostàlgics del franquisme, que és diputat a Corts. És una organització clàssica que reivindica el llegat del franquisme i una organització catòlica. I això és important remarcar-ho perquè després entendreu com evoluciona doncs, aquest entrebanc. No? Per tant, aquesta organització fidel al llegat de Franco, nostàlgica del passat, catòlica, és la que té representació institucional al Congrés. La segona gran família de l'extrema dreta espanyola serà CEDADE, representa CEDADE, que és el Círculo Espanyol d'Amigos d'Europa, que és la primera entitat neonazi que es crea a l'estat espanyol. Són els pioners, van evolucionant amb un grup de un petit nucli militant molt vinculat també a les idees wagnerianes, són amants de la música de Wagner, filoalemanys, podríem dir, no? I que intenten doncs, mantenir present el llegat del Tercer Reich de Hitler a l'estat espanyol. Es reclamen també seguidors de Norba Odrell Nebó, que és una organització que una mica doncs, la que encapçala l'extrema dreta del neofeixisme europeu als anys 70 i 80. Tenim, per tant, dues potes inicials i tenim una transició que el llegat històric que ens ha arribat fins avui al relat és una transició doncs, modèlica, no? Pacífica, molt bé, va haver un pacte, no? Els que hi havia abans van plegar, van deixar lloc pas als nous, no? I tot convivència, tot molt bé. No? Però resulta que aquest relat oficial no es correspon a la realitat.
perquè la transició espanyola va ser una de les més sagnants que han hagut a Europa, amb més de 400 víctimes mortals, no? Algunes de les quals víctimes dels escamots d'extrema dreta de la secció juvenil de Força Nova, per exemple. No? Per tant, hem de trencar també amb tòpics i estereotips. La transició espanyola no va ser modèlica i va ser violenta. No? Crec que era important remarcar-ho. Per què va ser violenta? Perquè comencen a aparèixer diversos grupuscles d'extrema dreta violents, com el PENS, el Movimiento Social Español, Acció Sindicalista, Juventud Española en Pie, etc., que fan una mica, intenten portar a terme una mica de pressió als carrers a nivell d'acció directa. Contra qui? Contra grups d'esquerres, militants comunistes, bufets d'advocats, etc. etc. No? Per tant, tenim aquest entramat que actua de forma violenta. Com deia abans, la següent contesa electoral, Força Nova, perd l'escó i des de llavors mai més ha tornat a tenir representació parlamentària, i el que fa Blas Piñar és dissoldre el partit. Dissoldre el partit, que es veu que té una gran crisi institucional interna, i que el punt d'inflexió que explica una mica la decadència, el declivi de l'extrema dreta, serà el cop d'estat frustrat del 23 de febrer del 81, quan Tejero i les forces que en el darrere no se'n surten. Això provocarà doncs una fugida en massa de la poca militància que encara hi havia en aquest entramat d'extrema dreta, i per tant el cop d'estat serà una mica el punt d'inflexió que explica ja la caiguda d'aquesta extrema dreta, podríem dir, nostàlgica del franquisme. Què passa llavors? L'extrema dreta resta orfa de representació, no té, a nivell institucional no té ningú, no té líder que ha plegat a dissolar el partit, i per tant molta gent resta orfa de representació política. En aquest buit, que estem parlant dels anys 80, a meitat dels anys 80 apareixerà i romprà amb força una nova corrent que renovarà l'entramat de l'extrema dreta espanyola. Quin serà? Serà un corrent nou, trencador, transgressor, que trenca amb tot el que hi ve fins llavors, vinculat a l'erupció dels grups de caps rapats neonazis que rompen a la meitat dels 80, a partir de l'any 85, a l'Estat, principalment a tres grans ciutats, Madrid, Barcelona i València, no? Que és l'anomenat triangle negre de l'extrema dreta espanyola. Aquests caprapats per què són importants? Perquè aporten nous referents. Fins aleshores l'extrema dreta espanyola havia de referents, doncs, per exemple, d'Itàlia, no? A l'MSI històric, fins i tot altres referents europeus, però en canvi aquests referents del sud d'Europa canvien, perquè els caprapats quins aporten? Alemanya, les tesis racials del neonazisme, i Gran Bretanya. Per tant, és un trencament brutal amb els referents anteriors. A més, aporten també nous espais de socialització. No són ja els mítings, no són els pavellons, no són els carrers. Quins seran aquests nous espais? Concerts de música anticomunista, del RAC, Rock Against Communism. Seran també els estadis de futbol, les graderies, comencen a proliferar aquests grups que comencen a exhibir esvàstiques i creus cèltiques. Per tant, tenim una nova formulació de l'extrema dreta. Evidentment indisciplinada, sense vertebrar cap formació o organització de llarg recorregut, però és un canvi molt important respecte al passat. Per tant, com acostumo a dir, no? els caprapats exerceixen com el paper de factor renovador de l'extrema dreta, sobretot a partir d'atorgar nous referents. Perquè estem parlant dels anys 80. Als anys 80 es produeix a Europa el triomf electoral a les eleccions europees del Front Nacional de Le Pen, Jean-Marie, el pare, quan obté per primer cop representació al Parlament Europeu. Aquest èxit fa que el model a seguir de l'extrema dreta a tota Europa sigui el Front Nacional francès. I per tant s'adopten les tesis del racisme que adopta Le Pen. Curiosament, en un moment, als anys 80, quan a Catalunya, per exemple, la presència d'immigrants és molt minsa. Però tot i així, com és el model d'èxit, s'utilitza i es comença a publicitar. A través d'aquí, aquests grups de caprapats, comença aquest discurs racista, val?, a impregnar l'extrema dreta espanyola. Passat aquest primer moment d'implosió, podríem dir, el fenomen, es configura aquests tres pols que us he dit abans, no? Les tres ciutats, el triangle negre. Cadascú respon a una tipologia diferent. Per exemple, Barcelona exerceix com el pol, podríem dir, intel·lectual, d'avantguarda, del discurs renovador i de lligam amb Europa, no? Aquesta vocació sempre d'homologació amb l'extrema dreta europea. Per tant,
Això explica, per exemple, que sigui el pol on es fan, per exemple, la impremta, la impressió a revistes, no? La reflexió intel·lectual, no? Llibreria Europa, etc, etc, no? En canvi, Madrid, que tenim? Madrid és la capital del reino i per tant és on es creen les organitzacions, el partit, la uniformitat, no? El discurs, etc, no? I en canvi, València és l'activisme de carrer, la recuperació dels escamots violents d'acció directa al carrer. Per tant, tenim tres pols que actuen de forma diferent, divergent. Això perquè després anirà recurrent. Quins exemples podríem treure, per exemple, respecte a Catalunya? Grups que intenten renovar el discurs, Vanguardia Nacional Revolucionària, el propi MSR, del que segurament parlarem després, o fins i tot Plataforma per Catalunya. Mostra aquesta voluntat de renovar el discurs, de fer un canvi i trencar amb el passat. València, que teníem? València tindríem, per exemple, Acció Radical, Frente Antisistema, Hermandad Armagedón, etc. I Madrid, que tenim? Doncs AUN, el moviment que lidera en el seu moment Inés Trillas, o fins i tot Democràcia Nacional, no? Que neix a Madrid als anys 90 amb la participació d'elements vinguts de CEDAD i altres partits. Per tant, tenim aquesta vertebració en tres pols diferents. Aquest intent d'homologació, aquesta vocació de semblar sempre a Europa, és inabastable. Per què? Perquè continuem amb el llast del passat. Hi ha aquest intent per trencar per una opció rupturista de l'extrema dreta, però tot i així es mantenen les referències a què? El franquisme, la bandera amb l'àliga de Sant Joan, etc, etc. Per tant, costa molt trencar amb aquesta militància referencial del passat. Tot i així, hi ha diversos intents importants per renovar aquest discurs. En aquest sentit, crec que és molt important destacar l'emergència al segle XXI del que podríem anomenar el populisme de dretes, extrema dreta postindustrial o dreta populista. I sobretot, com neix? Neix en l'àmbit local, de l'àmbit del municipalisme. Per exemple, la plataforma Vigatana, que serà l'any 2000, el 2003, es concreta en el primer triomf electoral de Plataforma per Catalunya, aconseguint 3 regidors a Catalunya. Després en podem parlar, si voleu. Com neix la Plataforma per Catalunya? És un senyor, Josep Anglada, el líder, sempre és important la figura, el líder carismàtic, val? Que va porta per porta a Vic demanant als veïns quin problema té i si l'Ajuntament o els partits atenen les seves demandes. Quan es troba molta gent desencisada, ell s'anota una llibreteta i quan arriba el moment i el regidor fa cas als veïns. I aquests veïns per primer cop es senten interpel·lats directament. Hi ha un representant públic que ens fa cas. Això és la base, entenguem, el reductio, del triomf de la Plataforma. I com anirà creixent fins que el 2014, com sabeu, es trenca amb un seguit de polèmiques, que segurament el Jordi ens podrà explicar millor després, quan doncs, fins i tot s'arriba a acusar d'intent d'homicidi, que volen matar Anglada i el partit se'l queda una altra facció i ell crea un altre partit, no? Bé, ja en parlarem. No? Per tant, és important, eh? L'extrema dreta creix electoralment quan trenca amb el passat. Anglada va amb traje i corbata, amb un discurs que no és un discurs nostàlgic, és un discurs nou, totalment diferent, després en parlarem també, que parla una mica, és un discurs contra la globalització, és un discurs que s'anomena el xovinisme al benestar, no? Els recursos pels de casa, no? Primer els de casa, no? És això, no? Un discurs també en clau identitària, un altre concepte que comença a aparèixer, no? I diu, no, va transformar el seu discurs inicialment, no, jo no soc racista, soc identitari, jo respecto les races però cadascú a casa seva, no? I me'n recordo un dels adhesius de la campanya electoral que ficava més pa amb tomàquet, menys kebab. Incideix en això, no? Aquest discurs, no? De primers de casa, la identitat, no? Som catalans, els catalans com som? Blancs, catòlics i tal. Està molt clar això, no? Bé, una mica aquesta línia, aquest discurs renovador, que s'homologa a què? A Le Pen. A Le Pen, a Wilders a Holanda, i a totes les formacions que estan una mica traient el cap, a Hofner, a Àustria, etcètera, etcètera, l'FO. Aquesta projecció, com us deia abans, s'atura quan hi ha aquest trencament i a partir de llavors l'extrema dreta viu dins una pugna interna constant per intentar tots els diversos partits, organitzacions o grupuscles assolir l'hegemonia. Tothom pugnen entre ells, són pocs i barallats, que podríem dir. Hi ha intents de trencament radicalment al passat, altres que volen mantenir el llegat, no? I recuperar la nostàlgia del franquisme, per exemple, Falange, hi ha 3 falanges com a mínim, n'hi ha més, no? Però les 3 principals són 3, no? La Falange Espanyola Autèntica,
que en teoria podríem dir que és la, entre cometes, d'esquerres, la que reconeix, entre cometes, reconeix el règim constitucional, etc, etc. Tindríem també la Falange Espanyola Escons, no? Que és la més beligerant, la que darrerament té més presència als carrers, i tenim també la Falange Espanyola, la Falange, la FA, sí, exacte, que és la que reclama més José Antoriana, no? Aquest discurs més, bueno, de reclamar el líder històric, etc, etc, no? I evidentment les tres estan barallades entre ells, en pugna oficial per les sigles, en judici, etc. Bé, un batebull del que no els vulguem atabalar. Tenim això per una banda, i tenim també aquest discurs nou de plataforma, no? De trencament, d'oferir una alternativa d'ordre i respectable. Per tant, que s'ha de lligar amb què? A la imatge de Carrapant apallissant gent pel carrer, dels escamots del Frente Joven de Força Nova als anys 70, per tant, intenta deslligar-se això. Perquè és l'única via per aconseguir ampliar la seva base electoral. Presentar-se com un partit d'ordre. D'ordre en tots els sentits. D'imatge, pulcre, val? Discurs, ordre. Aquí, no, els de casa, aquí. Ordenar, tot ordenat. No? I també aquesta imatge de nosaltres no tenim res a veure amb el franquisme. Bueno, però vostè no era regidor, era militant de... Bueno, sí, però ara ha evolucionat i ara som diferents i tal. Val? Aquesta és la idea, trencar amb el passat amb un discurs nou i renovador. Val? Quins hàndicaps té l'extrema dreta? Amb això ja, bueno, anem a cara barraca una mica. Manca de lideratge. No hi ha ningú que pugui assumir un lideratge carismàtic. Després de Blas Piñar, la darrera esperança blanca, mai millor dit potser, seria Inestrillas, i va acabar com va acabar, bueno, muntant un cercle de fins a Podemos. Val? Per tant, manca lideratge, manca de discurs. Discurs per què? Perquè les teves principals eixos programàtics han estat assumits pels grans partits. Quins són? La unitat de defensa territorial, bueno, en l'actual context no cal ni parlar-ne, evidentment els grans partits l'han assumit plenament, la política contra la immigració, bueno, un país restrictiu amb CIES, amb Guàrdia Civil de la frontera de Tajara, etc, etc, evidentment et desballesta el discurs, no? Per tant, ara l'única pot, aquesta única herma de reconeixement institucional i que ells estan explotant, quina és? La islamofòbia. Però els tres principals eixos són Espanya, no? Ens quedi clar, islamofòbia i antiimmigració, no? Que aquestes dues últimes podrien dir que eren una mica lligades, no? Per tant, manca lideratge, manca de programa, perquè ets la marca blanca que mai arribarà perquè ja t'han desballestat, tal, i també pugna interna constant entre les diverses famílies, per tant, enfrontament. Això explica que electoralment doncs, no hagi tornat a guanyar cap representació institucional més enllà de l'àmbit municipal, estem parlant. Per tant, tenim una extrema dreta que cada cop està més dividida, tot i que depèn del context, aquestes famílies per supervivència tornen a ajuntar-se, val? I sobretot estem un, jo crec que és un moment, un encreuament de camins on hi ha un intent de fer un canvi, m'explicaré, hi ha projectes, per exemple, com sempre, Barcelona com a pol renovador va ser on a nivell juvenil, podríem dir, l'extrema dreta ha intentat fer un canvi i un salt qualitatiu endavant, que va ser la creació del Casal Tramuntana, inicialment Casal Militia, no, Centre Militia. És un intent on de suplugar diversa militància, perquè hi havia gent que venia doncs, de Plataforma per Catalunya i d'altres organitzacions, per ampliar la base social amb un programa, uns punts en comú molt transversal i molt genèric, i sobretot explotant un discurs i unes matèries noves. Per exemple, es va crear Hivernatura, que era una marca ecologista, un tema doncs, fins fa pocs anys que no hi havia cap tipus d'interès per part de l'extrema dreta, no? I aquests nous temes, no, han fet que aconseguís fer un mínim forat. I llavors, què va passar? Casal Tramuntana, el 12 d'octubre, quan arriba la manifestació anual que calli fa l'extrema dreta, en comptes d'anar a Montjuïc amb Democràcia Nacional, Espanya en Marxa i tots els grups que formen coalició, va a Plaça Catalunya amb els partits polítics, amb Ciutadans, PP, PSC i Plataforma per Catalunya. Per què? Perquè esta, és aquesta voluntat de trencar aquesta militància autorreferencial, endogàmica, i ampliar el seu discurs, fer-se visibles. Aquesta és la voluntat i la idea. Casal Tramuntana, per diversos motius, no va endavant, però el seu llegat el recupera Hogar Social Madrid.
que és una mica, jo diria, el gran projecte actual de l'extrema dreta a Espanya, de base juvenil, amb una entitat amb uns anys ja de recorregut, amb una militància constant en creixement, amb una certa publicitació, amb determinats altaveus, sobretot a Madrid, i que està creant una nova manera, un nou concepte d'extrema dreta. Ells s'anomenen som socialpatriotes, fan tasques benèfiques, per tant recupera una mica la idea aquesta que es fa a Grècia amb Alba Daurada, no? De la beneficència només a grecs, doncs aquí és el repartiment de menjar només a espanyols, per exemple, donació de sang, com va fer també doncs, el Casal Tramuntana. És tot un seguit de un concepte nou d'extrema dreta que crec que hem de ser capaços d'entendre i conèixer, perquè només des del coneixement podem abordar i afrontar o teixir estratègies per combatre'l o per contrarrestar aquest discurs. Si encara estem pensant en aquests nazis que són tontos perquè fan esvàstiques malament, aquesta gent va tres passes per davant. Per tant, crec que una de les grans crítiques a fer a l'antifeixisme, per exemple, és que cau sempre en un reduccionisme, simplisme, doncs crec que molt important i erroni. Ja ho ha explicat tot el Carles, ja podem marxar. Professor Vinyes, bé, ha fet un panorama en Carles no? sobre la història de l'extrema dreta durant aquests últims anys, sobre el panorama a l'estat espanyol, i també una part de la xerrada és què passa amb el nacionalisme espanyol, no? L'espanyolisme, digueu-li com vulgueu, ara hi ha aquest nou terme que a mi particularment no m'agrada gaire, que és l'unionisme. Ara, de fet, el discurs oficial, el terme oficial a molts mitjans de comunicació, que és una cosa que no acabo d'entendre, és això de constitucionalisme, no? Que no és un invent nou, això ja ho feia anar a la Rosa Díez fa uns quants anys al País Basc. A mi em sembla que un constitucionalista és un senyor que estudia la Constitució. Un senyor que es manifesta en maneres espanyoles contra el nacionalisme, doncs segurament és un nacionalista espanyol, no? Bé, doncs parlem amb propietat. Què passa amb l'extrema dreta i el nacionalisme espanyol des de fa pocs anys? Jo crec que amb això hi ha una data clau, que abans la deia el Carles, que és el 12 d'octubre. El 12 d'octubre ha estat la diada, no? És el Dia Nacional d'Espanya, que em sembla que va ser per primer cop va ser oficialitzada el 1918, no sé si sí, vaig bé, i que després Franco doncs, va utilitzar, no? I va encunyar el terme el Dia de la Raza, el va popularitzar, i que posteriorment, en temps de Felipe González, va acabar fent oficial un altre cop la diada. És un terme interessant, per què? Perquè fixeu-vos que no és el 6 de desembre, dia de la Constitució Espanyola, que és la diada de tots els espanyols, no, és el 12 d'octubre, una diada ja amb unes reminiscències molt clares. Val? Partim d'aquí, el 12 d'octubre a Catalunya ha estat un dia reivindicat únicament per l'extrema dreta, al carrer. Des de que les primeres manifestacions, em sembla que van ser l'any 82, a la plaça dels Països Catalans, al barri de Sants, s'hi manifestava l'extrema dreta per reivindicar l'espanyolitat de Catalunya. Val? Això segueix així fins a l'any 2012, en què hi ha un trencament, o hi ha un punt d'inflexió. Què passa el 2012? Recordeu que un mes abans, el 12 d'octubre, l'11 de setembre, hi va haver la primera gran manifestació de l'Assemblea Nacional Catalana, hi va haver, no, el boom del procés. De fet, molta gent posa el tret de sortida del procés allà, jo el poso una mica abans, que és amb la consulta d'Arenys, 2009, Bé, quedem-nos amb el 2012, no? aquella manifestació. Aquella manifestació del 12 d'octubre es va fer perquè gent de l'entorn d'organitzacions, partits polítics, associacions, sobretot al voltant del tema lingüístic, que és on havia orbitat aquest associacionisme espanyolista en els últims anys, no? Únicament preocupats, no seria la paraula, obsessionats amb que els seus fills no hagin d'estudiar en català a les escoles, en que els funcionaris no hagin de parlar ni entendre el català als seus llocs de treball. Doncs aquest associacionisme també s'involucra amb la creació, no?, d'aquesta manifestació, perquè és l'únic que hi havia. De fet, allà neix, aquell 12 d'octubre, poques setmanes abans, neix una organització que és la primera que convoca aquesta manifestació, que és el Moviment Cívic d'Espanya i Catalans, que té un nom
una mica curiós i que estava dirigit per un antic regidor del Partit Popular de Ponent, i és aquella organització, la primera, no?, que fan una manifestació oberta a totes les organitzacions polítiques que volen que volguessin venir, i no ho fan a Montjuïc, que és on històricament, des de l'any 2000, l'extrema dreta reivindica aquella manifestació que primer de tot feia a Sants i que després, a través de diversos fets, entre els quals unes manifestacions que acaben amb esclafits violents a l'any 99, a l'any 98 a Barcelona, perquè els veïns cansats, no?, de que es manifesti l'extrema dreta, doncs això acaba provocant que l'Ajuntament traslladi la manifestació d'extrema dreta en una plaça a Montjuïc, a la muntanya, fora de la ciutat. El cas és que aquesta nova manifestació del 12 d'octubre del 2012 no es fa a Montjuïc. Algú podria pensar que no es fa a Montjuïc perquè l'organització no volia extrema dreta al seu acte. Curiosament, acaba passant tot el contrari, que és que trobem molta més extrema dreta des del 12 d'octubre de 2012 a la plaça de Catalunya, que és on es fa la nova manifestació, que no pas a Montjuïc. Ells la fan a la plaça de Catalunya perquè volen estar al mig de la ciutat. És a dir, volen repetir la imatge, és la gran obsessió de l'associacionisme espanyolista durant aquests últims anys, no?, esperonar aquesta suposada majoria silenciosa, que com el que hem vist per enèsima vegada ni és majoria i tampoc és silenciosa. Val? Per tant, es manifesten al centre de la ciutat, a la plaça de Catalunya. Qui s'hi suma a aquella manifestació? S'hi sumen, evidentment, els grans partits espanyolistes, no?, Partit Popular, Ciutadans, el PSC no hi va com a organització fins anys més tard, però sí que hi van quadros del Partit Socialista, però també hi va Plataforma per Catalunya. I resulta que alguns individus que feien tasques d'organització de servei d'ordre eren els mateixos militants de Falange Espanyola de les JONS que es van manifestar a Arenys el 2009 contra la consulta, no? I resulta que també hi tens el Casal Tramuntana i tens gent de l'entorn dels ultras de l'Espanyol i el Movimiento Social Republicano, que és un partit neonazi, ja pràcticament dissolt aquesta setmana mateix. És a dir, trobes que hi ha molta més extrema dreta, no només a nivell quantitatiu, sinó segurament també a nivell qualitatiu. Allò que deia abans el Carles, no?, el Casal Tramuntana, a mi em preocupa una mica més que els senyors de Falange, que van amb la camisa blava i van agafant taxis. No? Per què? Doncs perquè han analitzat la situació política i són capaços d'articular una resposta que pot generar un conflicte polític i social que no té res a veure amb el nostàlgic falangista. Val? No? És a dir, la caricatura del feixista ens l'hem de treure del cap ja, i això és el que ha insistit bastant el Carles i jo crec que això ho hem d'entendre, no? Tot això està canviant i ha canviat, i el partit que fa por de l'extrema dreta a Europa no és un partit feixista com a tal, és un partit de la dreta xenòfoba com pot ser la senyora Marine Le Pen amb el Front Nacional, no? I si tu analitzes l'estètica d'un míting del Front Nacional, ho sorprendríeu, perquè segurament no hi haurà gaire diferències amb l'estètica que tenim aquí. És més, fa pocs mesos vaig estar al míting final de Le Pen a Marsella i va sobtar, no?, perquè sobta quan t'hi trobes, no?, el perquè ja el sabem, no?, i trobes algú amb una samarreta del Che Guevara, no?, troba gent d'origen nord-africà, sense cap mena dubte, no?, que diuen, no, jo ja fa molts anys que estic aquí, però resulta que els que venen ara, aquests són els dolents, no?, perquè no s'integren, bla, bla, bla. No? És a dir, la capacitat d'articular una resposta a l'extrema dreta i d'articular un discurs que faci que el votant del Partit Socialista de tota la vida acabi votant extrema dreta, això és el que ens hauria de preocupar. Val? No el senyor del camisa blava, que potser si ens el trobem en un carreró fosc tindrà un problema, però no tindrà una capacitat d'articular una resposta política a llarg plaç. Val? Per tant, retornant, el 12 d'octubre és una diada molt important en aquest sentit. Per què? Perquè és el despertar d'aquest espanyolisme civil com a resposta al procés independentista. No és casual, la gran obsessió de l'extrema dreta espanyola des de que neix, val? Prèviament als partits feixistes als anys 30, no? Estem parlant de principi del segle XX, és garantir la sagrada unitat d'Espanya.
Aquí hi ha un fet interessant, no? Si repassem els anys 10, els anys 20 del segle XX, del segle passat, trobem coses interessants, no? Com per exemple les pugnes, les baralles que hi havia entre espanyolistes d'extrema dreta i catalanistes i separatistes, no? Amb el llenguatge de l'època, no? Separatista, a la Rambla de Barcelona, no? Uns incidents que inclús havien provocat morts, no? Amb gent de la Traza, Unió Patriòtica també, Liga Patriòtica, contra gent de la Unió Catalanista, Estat Català, no? Aquests incidents es van reproduir anys més tard, no? Els anys 80 també del segle passat, amb l'aparició del cap rapat neonazi, la introducció dels termes racistes. Durant aquests mesos també hem vist una sèrie d'incidents, una sèrie d'esclafits violents en manifestacions, en concentracions, o, per exemple, fa la setmana passada veiem com un veí de Sarrià denunciava que l'havien disparat amb una escopeta de perdigons. No és un cas únic. Aquesta mateixa setmana ha tornat a passar per tercer cop seguit en pocs mesos a Sant Martí, a la Verneda. De fet, durant aquests mesos, jo diria que, durant aquesta tardor, que hi ha com a mínim localitzats 6 o 7 incidents amb escopetes de perdigons. Un dels casos, el mateix 29 de setembre, d'un grup de veïns que estava resguardant un col·legi pel referèndum a Manlleu, on van sortir 5 ferits, amb trets al coll, al pit, per escopeta de perdigons. Val? És a dir, aquests esclafits violents que es van donar en el seu moment i que avui en dia, afortunadament, no han causat incidents lamentables com pot ser la mort d'una persona, però sí que hi ha hagut, de fet la setmana que ve presento un informe sobre aquest fet, uns 140, 139 concretament, he pogut localitzar en 95 dies, incidents entre amenaces, coaccions, agressions, de tota mena, des de punyalats fins a gent apallissada, fins a gent perdigonada, no? Tot això té una petita diferència amb el que havia passat anys abans, que és que anteriorment aquells incidents només havien estat protagonitzats per membres de l'extrema dreta. A partir del moment en què l'extrema dreta conviu de forma natural i sense cap mena de problema amb aquest espanyolisme transversal, no? És a dir, que el senyor de Democràcia Nacional va a la mateixa manifestació amb el senyor del PSC, que la senyora Ciutadans va a la mateixa manifestació amb la senyora de Falange, val? Aquí tenim un problema de blanquejament del discurs, per una banda, i d'ocultació de l'entorn de l'extrema dreta. Us posaré un exemple. El 8 d'octubre, manifestació de Societat Civil Catalana a Barcelona, amb centenars de milers de persones, moltes d'aquí. S'ha de dir que també venien moltes de fora. De fet, hi ha una imatge que em va xocar, no? Que era gent que baixava l'autocar i hi havia una pila immensa de cartells amb diferents noms de poblacions catalanes. I llavors, tal com baixaves, no? Potser venies de Salamanca i anaven repartint un cartell de la cabra del camp, no? Alguns dels noms, per cert, amb faltes d'ortografia, però bé, això ja és un altre tema, no? És a dir, aquell dia hi va haver la gran imatge, no? Em sembla que és el dia del selfie, del PP amb l'Iceta, no? Aquella imatge que va xocar bastant. Aquell dia es va manifestar Partit Socialista, Ciutadans i Partit Popular, però és que resulta que s'hi van sumar 14 organitzacions d'extrema dreta. 14 organitzacions d'extrema dreta. És a dir, aquesta extrema dreta, que el Carles explicava, que és una constel·lació molt gran, profundament dividida, no? Es foten d'hòsties entre ells, de vegades literalment. El dia 12 d'octubre va passar, no? El Bar Zúric, la baralla que hi va haver, etcètera, etcètera, no? També hi havia temes de futbol pel mig, segurament. És a dir, van anar tots junts. Per què? Com és possible, no?, que si el 12 d'octubre es porten a matar, cada un va a la seva banda, quan fan una mani Falange, els de l'Aliança Nacional no volen venir perquè s'enfada, no sé què, Plataforma per Catalunya no li interessa anar perquè no vol tenir res a veure amb l'extrema dreta tan visible. Per què van tots junts aquell dia? Doncs perquè hi ha un bé superior, que és això que us explicava abans, que és garantir la sagrada unitat d'Espanya, que és la gran obsessió de l'espanyolisme i de l'extrema dreta espanyola, i que encara té la guerra de Cuba gravada al cor. És a dir,
aquells militars que durant els anys 10 o els anys 20 del segle XX van començar a crear organitzacions d'extrema dreta tenien un objectiu molt clar, que és que Cuba no podia repetir-se, no podia repetir-se. I aquell sentiment ha anat calant generació rere generació fins a l'actualitat. Per tant, trobem que avui en dia està justificat, entre cometes, no? Perquè ells tocaven justificant, tocaven minimitzant o tocaven negant. No? És a dir, quan tu li dius a Societat Civil Catalana que tens les tres falanges manifestant-se a la seva manifestació, que és una cosa mai vista, no? Perquè Falange Autèntica va per una banda, la falange del Manuel Andrino va per l'altra, Falange Espanyola de les Jons, no? Vull dir, que les tres falanges van juntes, que resulta que també hi tens la gent d'Hazte Oír, que eren aquells de l'autocar que són integristes catòlics, una organització, hi ha un llibre molt interessant que es diu El Junque en España, no? Que el senyor que va fer el llibre, que és Santiago Mata, explica que el fet fundacional d'Hazte Oír és el Junque, és una societat secreta d'origen mexicà, integrista catòlica, que arriba l'any 81 i 82 a Madrid i Barcelona i s'integra a la societat, no? De forma semisecreta. Aquesta gent estava aquí. Els de l'MSR algun en devia quedar, no? La Fundació José Antonio, Plataforma per Catalunya, Vox, que va ser la gran esperança de la dreta extrema, no? com ho qualificaríem, Vox, dins aquells termes que ens ha recitat al principi, està entre diversos mons, no? Això, dreta populista, sí. És no? Trobar el terme exacte. Per això també és important, no? Com ha començat el Carles, definim-vos tot això, no? Perquè si nosaltres anem dient feixista tot el que es mou, el dia que ens trobem un feixista com li direm? No? És a dir, és molt important la terminologia, és com allò que explicava abans, no? El nativisme, aquests nous termes, és a dir, el racisme clàssic de la raça inferior, no? Del color de pell, tot això està evolucionant cap a camins molt diferents. No? És que fins i tot el paper de la dona, fixeu-vos que la gran esperança blanca de l'extrema dreta espanyola, que és l'Hogar Social Madrid, no està liderada per un home, està liderat per una dona. Això és un fet important. De la mateixa manera que el Front Nacional està liderat per una dona i que en el seu moment Alternativa per Alemanya ho liderava una dona i em sembla que lesbiana o Frau Capetri, és a dir, tot això està canviant molt. Val? Per tant, retornant una mica al que us estava explicant, no? Allà implosiona el 2012, tot això repeteix, el 2013, torna a passar, no? I tens a la foto, tens a l'Albert Rivera signant banderes espanyoles, no? Literalment, de fet tinc la foto, em fa molta gràcia, no? Els no nacionalistes firmant banderes espanyoles. Clar, tots sabeu que la bandera espanyola no és una bandera, és una altra cosa, no? Tens l'Alicia Sánchez Camacho allà saludant el personal, tens l'Anglada, tens tota aquesta gent, tot això repeteix. El 2014, a mesura que el procés, no? Allò del suflé, no? El procés que l'han matat tantes vegades, cada any el moren. Si busqueu a Google el procés ha mort o el procés ha morto, veureu, no? Quants resultats us surten. L'han matat més vegades que el Fidel Castro. Bé, el 2014 passa un fet important, que és el naixement de Societat Civil Catalana, que és aquesta organització que abans al principi en parlàvem, que ha volgut representar o ha volgut fer de contrapès de l'Assemblea Nacional Catalana a nivell de carrer. Val? A nivell de carrer i sobretot també a nivell de pressió mediàtica, de lobby de poder, poder tenir quota als mitjans de comunicació, fer de contrapès en declaracions, etcètera, etcètera. Què passa el 2014? Societat Civil Catalana es presenta en societat al Teatre Victòria a Barcelona un 23 d'abril. No és un dia casual. Dia de Sant Jordi, patró de Catalunya, no? No ho fan l'11 de setembre per les connotacions polítiques que tenen, no? De fet, una de les grans obsessions de l'espanyolisme és eliminar l'11 de setembre com a data, i l'altra és canviar els segadors, o canviar la lletra dels segadors, és una de les altres obsessions que tenen. Doncs bé, ho fan un 23 d'abril. No? Per què? Perquè el discurs no és
nosaltres som espanyols, el discurs és nosaltres som catalans i com a tal, com a catalans, com a bons catalans, volem garantir la unitat d'Espanya. És el discurs una mica, no?, posat en calçador del catalanisme hispànic, no?, aquesta manera de ser catalans, que és la millor manera de ser espanyols. Val? Aquell dia, en aquell acte, trobem sorpreses. Jo hi vaig anar, tinc aquesta mania d'anar a aquests llocs, si em deixen, i vaig anar amb la llibreteta, amb la càmera, i veies, no?, que hi havia regidors de Ciutadans i del Partit Popular, l'Ajuntament de Barcelona, tenies Joan Rangel, l'antic delegat del govern en època socialista, resulta que hi havia també la junta directiva de Plataforma per Catalunya, oh, sorpresa, també tenies representants del Movimiento Social Republicano, d'aquell partit neonazi, resulta que dies després també vam saber per un mitjà de comunicació que hi havia un representant de la Fundació Nacional Francisco Franco. Les coses més curioses, no? És a dir, la societat civil catalana és això, no? La societat civil de Catalunya representa el senyor de la Fundació Nacional Francisco Franco, representa el senyor Custodio Ballester, que és aquell capellà ultradretà que fins fa poc estava a una parròquia de l'Hospitalet i que estava aquell dia a l'acte, representa Som a Temps, que és una organització d'extrema dreta, sense cap mena de dubte. Em sembla que la societat civil catalana representa una cosa bastant més àmplia, bastant més gran, bastant més plural. No? De fet, el nom va ser triat amb bastanta mala bava, però és efectiu, va ser un nom intel·ligent, s'ha de dir. No? Allà neix Societat Civil Catalana i una de les primeres convocatòries que fa és precisament a Tarragona, l'11 de setembre de l'any 2014, no sé si recordeu, un gran acte, havia de ser molt gran, al final no ho va ser tant, em sembla que es van reunir 8.000 persones, ara no recordo la xifra exacta, amb un pressupost de més de 150.000 euros, estimat, val? No sabem què es van gastar finalment. De fet, va ser interessant aquell acte, no? Perquè recordareu que hi va haver un vídeo que va córrer molt per les xarxes en què es va veure un grup de militants de Democràcia Nacional entrant amb els banderots a dins de l'acte i el que llavors era secretari de l'entitat, José Domingo, els va parar i va dir, home, no entreu així informació, no? I al final van entrar, no? És a dir, el discurs oficial és no, nosaltres no volem res, no tenim res a veure amb l'extrema dreta i per l'altra banda resulta que tens una entitat com Plataforma per Catalunya a l'acte fundacional de Societat Civil Catalana, però que resulta que una de les entitats gestores de Societat Civil Catalana és Som a Temps, una organització creada i fundada per Josep Ramon Bosch, i que a més va compaginar presidència de forma legal, tal com demostro el llibre que us parlava abans, durant un any o un any i mig. És a dir, durant el primer any i poc de presidència de Societat Civil Catalana, buscaves el registre d'entitats jurídiques de la Generalitat de Catalunya i el president de Som a Temps era Josep Ramon Bosch i Codina. No? Per tant, alguna cosa no balla. No? De fet, el senyor Bosch va acabar saltant quan a través d'una investigació es va demostrar que es dedicava a fer de community manager en estones lliures, és una manera de dir-ho, no? Que tenia un perfil fals a Facebook des d'on es dedicava a insultar, injuriar, amenaçar a independentistes, fet que el va acabar portant a judici. I contràriament al que ell diu, no? Ell diu, oh, vam tenir judici i em van absolgre perquè era innocent. No, no, el van absolgre perquè el cas havia prescrit, perquè havien passat tant de temps des de les primeres amenaces i fins que es va denunciar allò, que finalment van a judici que tot allò ja havia prescrit. No? De fet, jo quan ell va sortir amb aquest discurs i m'ho va retreure públicament a les xarxes socials, li vaig demanar que anés al jutjat i em denunciés per injúries i per calúmnies, perquè clar, si ell no era el responsable d'allò, s'havia de saber qui era, no? I per tant la millor manera era denunciar-m'ho. Evidentment no em va denunciar. Val? És a dir, que quan encara surt públicament a dir tot allò, se li hauria de recordar a aquest senyor que ell mateix va gravar amb la seva pròpia veu un vídeo en homenatge als terç de requeters de Nostra Senyora Montserrat que van lluitar al bàndol franquista, i que després d'aquell vídeo en venia un altre d'apologia nazi directament, no? Penjant imatges de combatents de la Divisió Azul, racistes belgues, etc. No? És a dir,
El senyor Bosch acaba dimitint, Societat Civil Catalana tira endavant i ara ens traslladem una mica amb el temps i ens trobem en l'actualitat, no? En aquesta tardor que tot ha explotat, no? Tot ha saltat pels aires, tot s'ha accelerat, les grans manifestacions espanyolistes les hem vist precisament aquesta tardor, no les hem vist el 2014, no les hem vist el 2012. Per què? Doncs perquè precisament ha estat ara en què l'espanyolisme ha dit que o sortia ara o això s'anava a Norris. Realment han vist perillar la integritat territorial. Us donaré un detall. A Barcelona, no sé si heu sentit parlar d'això dels los d'Artós, els de la plaça Artós, que és una plaça que hi ha a Sarrià, la zona alta de Barcelona, històricament coneguda com a zona nacional, val? És a dir, és per on van entrar les tropes feixistes i allà s'hi van quedar. Aquesta gent ha sortit a manifestació pràcticament setmanalment durant la tardor. Perquè aquesta gent que estem parlant de la gente bien de Barcelona, no? De la classe alta, de la burgesia més adinerada, sortir a manifestació és que està molt fotuda la cosa, perquè manifestar-se és de pobres. No, us ho dic tal com ho senten, manifestar-se és de pobres. Vull dir, a sant de que jo haig d'anar a sortir a reclamar una cosa que ja és meva. Passegeu-vos un dia, si entreu per la Ronda, per la Diagonal, baixeu, creueu Sarrià, Bonanova, aquells barris i fixeu-vos en els balcons. No veuràs barri amb més banderes espanyoles, banderes de Legión, banderes amb banderes carlistes, banderes amb totes les verges possibles, banderes de Tabàrnia, no? L'invent aquest, purament anicista, que aquell barri. Val? Per tant, vol dir que realment han vist perillar pel que ells lluitaven i han hagut de sortir al carrer. Tot i això, la resposta no ha estat l'esperada. La resposta quina era? No? Doncs que hi haguessin el 1,5 milió de catalans que van dir ells que hi havia el 29, no sé si va ser el 8 o el 20, el 29 d'octubre. Van fer tres grans manifestacions, 8, 12 i 29 d'octubre, Societat Civil Catalana. Amb una d'elles van arribar a dir que hi havia 1,600,000 catalans manifestant-se. De fet, setmanes després vam saber, aquelles coses que se saben, que el diari El País, això va ser el 8 d'octubre, el diari El País va encarregar un mostratge per saber quanta gent hi havia. Aquell mostratge no el va publicar mai. Per què? Doncs perquè les xifres que els van donar, que donava una forquilla entre 150 i 260,000 persones, no quadraven gens amb les xifres que havia donat l'organització. Que em sembla que van arribar a dir 800,000, no? Van anar... Sí, no sé, conforme passava l'estona hi havia més centenars de milers de persones al carrer. No? Realment hi havia molta gent, és innegable, i la guerra de xifres en aquest sentit és bastant absurd. 2 milions a Barcelona difícilment hi caben. Jo no sé si les grans manifestacions que ha fet l'independentisme hi han arribat a haver els 2 milions de persones. Era molta gent, sens dubte, no? Per omplir la Meridiana, per omplir la Diagonal, es necessita molta gent. Que no hi havia 2 milions de persones, que no n'hi havia un i que segurament no n'hi havia mig, ja us ho puc ben dir. Però és igual, hi havia molta gent. Què més ha passat durant aquests mesos? Això que us deia abans, no? Aquests esclafits violents. No? La setmana que ve presento aquest informe on explico què ha passat. Què ha passat amb aquesta violència? Què ha passat també a nivell mediàtic? Com és possible que hi hagin hagut apunyalats en nom de la Sagrada Unitat d'Espanya i que això no hagi merescut ni un breu a un diari? De fet, un dels grans problemes que hi ha hagut amb aquesta violència és que un percentatge important de les persones agredides no han denunciat. Si les coses no es denuncien, no existeixen. Si les coses no s'expliquen a la premsa, la gent no se n'entera. I si les coses no s'expliquen i no es denuncien, no existeixen. Per tant, els delictes d'odis, quins són? Doncs el del mecànic de Reus. No el que apunyala perquè portaves un llacet groc, o perquè volies votar l'1 d'octubre, o perquè estaves penjant propaganda electoral. Això no, perquè no existeix. Val? Per tant, amb això també us vull incidir en la importància que té de denunciar públicament el que està passant. La setmana passada vaig anar a Gràcia i em van dir, mira, el dissabte del dia del Barça espanyol, a la nit, hi va haver una pallissa, 4 nois al barri, d'un grup d'aquests que es dediquen a arrencar llacets grocs que van amb tisores, cúters i pals amb objectes tallants. Doncs van acabar uns quants amb el cap obert. Clar, no, tot això no ho han dit públicament, no existeix. Una de les coses que analitzant aquests casos m'he trobat
em sembla que us ho explicava abans, no? Que ha canviat el patró de l'agressor. Ja no podem parlar pròpiament d'agressions feixistes, com era, no?, aquelles persecucions en cap reparts neonazi dels anys 80, dels anys 90, tot això ja ha canviat. És a dir, si mirem qui és el que ha pagat el tal o el Pasqual, o quina persona ha amenaçat el que estava penjant, és que podem trobar un noi jove, podem trobar una senyora a mitjana edat, podem trobar un delinqüent comú, podem trobar algú d'extrema dreta, però hi ha un vincle en comú en tots ells. No és la militància en un partit d'extrema dreta, no, és el sentiment identitari. Jo no sé si la senyora que pega a una veïna perquè toca la cassola vota el PSC, Ciutadans, el Partit Popular o Democràcia Nacional. No ho sé, però el que sí que sé és que no és una persona pròpiament d'aquell entorn de l'extrema dreta clàssica. Per tant, això és sumament important, perquè vol dir que la violència, que és un fet propi de l'extrema dreta, i en especial, no?, aquí doncs, l'hem patit amb escreix, ha traspassat el seu entorn, ha estat permeable i s'ha fet transversal. En especial, i les dades ho demostren, aquesta violència es dispara a partir de l'1 d'octubre. A partir de l'octubre, l'1 d'octubre mateix ja hi ha molts incidents, però d'aquests 139 incidents que us explicava, el mateix octubre ja n'hi ha 80. De fet, hi ha 3 dies concretament de l'octubre que reuneixen la gran majoria d'incidents. 8 d'octubre, 12 d'octubre, 29 d'octubre. Les 3 grans manifestacions de Societat Civil Catalana, que s'enduen la palma amb 34 incidents derivats de la manifestació per part de manifestants. Val? Què vol dir això? Que són tots violents i d'extrema dreta? No, vol dir que en aquest entorn es gesta una violència segurament fruit d'un discurs que resumeix amb una frase. A por ellos. És això. La por ellos famós, no?, acaba traspassant els carrers i acaba legitimant una violència que ha estat totalment silenciada o pràcticament silenciada per molts mitjans de comunicació. No existeix. Val? Bé, això seria una mica el resum, una mica anant i venint, val? El Carles ho fa molt bé, es porta els apunts i va passant pàgina, jo me'n vaig per les branques una mica, de com l'extrema dreta, l'espanyolisme s'articula a l'estat espanyol, s'articula a Catalunya, la influència que ha tingut durant aquests anys de procés, però jo crec que aquí la part enriquidora, que és la que ens agrada al Carles a mi, és la de debat i de saber què en penseu, si teniu algun dubte, alguna pregunta. Per tant, no sé si ha... per allà tenim una mà aixecada. Ara vinc, que hi ha micròfon. Hola, bona nit. No heu anomenat per res al partit polític Som Catalans? Som Catalans? Sí, podríeu dir. Sí, és una organització política que surt de la implosió de Plataforma per Catalunya l'any 2014. Allà acaba, no?, a través d'un problema de crisi de lideratge, un partit, Plataforma per Catalunya, que liderava Josep Anglada, antic representant de Força Nueva, no?, renovador de l'extrema dreta, tot això peta, no?, per diferents motius. Un d'ells era el model de franquícia que tenia Josep Anglada. Josep Anglada, no?, deia: tu poses la gent, jo et poso la marca i els calés ens els repartim. No? Anava una mica per aquí. A part d'això, la seva personalitat, doncs, va causar molts problemes a l'interior del partit, fins al punt que es va descobrir una trama per intentar assassinar-lo. Això em sembla que encara està en judici, no?, en què es va descobrir que part de la gent de la junta directiva de Plataforma havia d'endur-se l'Anglada a sopar, donar-li de beure, i al tornar, doncs, un cotxe o un camió faria caure el cotxe de l'Anglada per un precipici. Bueno, una història de sèrie de Netflix. Això acaba rebentant i Plataforma per Catalunya es divideix en 3 parts. Plataforma per Catalunya, una part es queda a la marca, que és l'actual junta directiva, Robert Hernando, entre ells, etc. etc. Una altra part, que és l'Anglada, ressuscita el nom de Plataforma Bigatana, que era el partit originari de principi dels 2000, que és el que fa créixer Plataforma per Catalunya, del qual ell encara neix regidor i que actualment s'ha reconvertit
amb el partit Som Identitaris, i per altra banda tenim tres persones de Plataforma per Catalunya que decideixen fundar una organització amb la mateixa política xenòfoba que Plataforma per Catalunya, però canviant la bandera espanyola per una estelada. Aquesta organització política, si no recordo malament, es presenta a Vic i a les eleccions de l'any 2015 acaben traient 63 vots al seu feu, no? Que era Vic. És a dir, la incapacitat d'incidir a la societat amb aquell discurs, amb una estelada a la mà, no acaba de quallar. De fet, encara existeix aquest partit, segueixen tenint reunions amb l'extrema dreta flamenca, amb l'extrema dreta austríaca, van intentar muntar un nucli a la Catalunya del Nord, no se n'han acabat de sortir, i aquí ja vindria un altre debat, que és la incapacitat de l'extrema dreta de fer quallar un partit a imatge i semblança del Front Nacional des del catalanisme, des de l'independentisme. I ara el Carles ens acabarà d'explicar. Referent a això últim que deia el Jordi, és cert, no? Per exemple, recordo l'any 70 un intent de CEDADE mateix, de reivindicar, no?, l'Europa dels pobles, no?, i utilitzar la senyera també, no?, cosa que va crear ser rebuig entre els cercles d'extrema dreta d'espanyols. No? No, volia fer un apunt d'això de Som Catalans, perquè curiosament la cap de llista és una dona, Esther Gallego. Val? Que també és darrere l'Enric Rabello, bueno, és l'únic al contacte fa relacions internacionals. Dic la dona perquè vull lligar amb el que he comentat abans el Jordi de la presència femenina al capdavant de grans partits europeus, no és el cas de Som Catalans, val? Però he parlat de Le Pen, Frauke Petri, hem parlat també d'Alessandra Mussolini al seu moment a Itàlia i Esther Gallego. Per què crec que és important? Per què estan les dones al capdavant ara d'aquests partits que fins fa pocs anys eren absolutament contraris o recelosos a que les dones assumissin cotes de poder importants? Crec que té molt a veure amb un dels eixos programàtics, la islamofòbia. La millor manera de contrarrestar o d'explotar aquest discurs és posant com a cap de llista una dona. La victimització respecte a tot el seguit de supòsits que ells fan, bueno, ja sabeu el discurs, no? Vols dir alguna cosa? Sí, després també el tema... Aquesta ultradreta doncs, espanyola i catalana, com Som Catalans, no és l'única força que lluita en contra del liberalisme doncs, econòmic que és homogeni en tot Catalunya i en tot Espanya. No heu comentat res sobre el tema doncs, econòmic que no es toca. Jo he comentat l'antiglobalització, que una mica anava per sí, aquí. No? Sí, sí, ja si em dius és l'única força tal, ja et dic no. T'ho dic clar perquè crec que hi ha forces d'esquerres transformadora que també lluita contra el capitalisme i contra la globalització i el liberalisme. I crec, bueno, tothom crec que les té al cap. No? No, sí que és cert que un dels potes de l'eix de problema és l'antiglobalització, és aquest discurs anti-èlits, no?, contra la casta, no?, aquest discurs que també, per exemple, ha utilitzat partits com, per exemple, Podemos, no?, sense anar més juny, a l'estat espanyol. Tens també la rebuig a la immigració i el tema aquest de... Se m'ha anat al cap, ara que ho he d'explicar. L'islamofòbia, perdona. No? Per tant, són aquests quatre eixos, més la unitat territorial, que deia abans el Jordi, que és sagrada, doncs, són els quatre potes. És aquest discurs, aquesta voluntat de formular un discurs nou, no? L'ecologisme, l'antiglobalització, fins i tot Alemanya, l'extrema dreta més beligerant, és un discurs anticapitalista. De fet, els grups autònoms nacionalistes o social autònoms nacionals adopten pràctiques pròpies del Black Bloc, que és l'extrema dreta que es manifesta en caputxada negra a les cimeres d'antiglobalització com el G20. Ja existeix això a Alemanya i estan absolutament enfrontats a AfD, perquè diu que és la dreta burgesa, i també fins i tot a l'NPD, que és el Partit Neonazi Històric. Per tant, sí que hi ha expressions, però crec que no són majoritàries ni realment representatives. Bé, bona nit. És una casualitat que tota aquesta gent, diguem-ne, d'extrema dreta, es declarin catòlics? A l'estat espanyol no és casual, crec jo. No? De fet, el gran partit, anava a dir feixista, ara em sembla, Joan Maria Tomàs, pot ser que és de Reus? O és de per aquí? No? Però és de la zona, no? De la... Val, és professor de per aquí a prop, de Tarragona, al Port de Reus. Sí.
Joan Maria Tomàs, que és segurament el gran estudiós de Falange a nivell espanyol, parla de Falange no com un partit feixista, sinó un partit feixista, bueno, de Falange no, de la dictadura franquista, com una dictadura feixistitzada. Per què? Perquè Falange és un partit d'inspiració feixista, no? D'inspiració amb el feixisme italià clàssic, però acaba esdevenint, no? Un cop hi ha el decret d'unificació amb els carlins, acaba esdevenint una altra cosa, no fa política feixista com a tal, però sí que té una característica principal, que és el catolicisme. No? El règim franquista és un règim nacional catòlic, més que pròpiament un règim socialista, no marxista, com és el feixisme clàssic. És una cosa bastant diferent. Per tant, l'obsessió amb l'integrisme catòlic de l'extrema dreta espanyola ja ve de lluny, a diferència també d'altres extremes dretes. Val? I aquí el Carles segur que hi vol afegir. Sí, no vols... Mira, has tret el nom del Joan Maria Tomàs. De fet, a la seva biografia de José Antonio, que va publicar l'any passat, explica una mica la gestació, no, de Falange, i diu que els que aporten fons per crear l'organització són grups monàrquics que el que intenten és, doncs, intentar que caigui la república. Alfonsins. Sí, alfonsins. I després el segon que aporta diners és Mussolini. Falange, que no és el primer partit feixista espanyol, per això, tal, sinó que és les JONS, de Onésimo Redondo, les Juntes Oficials Nacionals Sindicalistes, encara una mica volen representar o simbolitzar el que és el partit feixista nacional italià, no? De Mussolini, no? És l'intent, no? Tot i que hi ha elements que divergeixen, per exemple el catolicisme i altres elements. Respecte a això, jo crec que no és ben bé com deies, perquè per exemple un dels grans trencaments d'aquests que he explicat abans, la ruptura dels anys 80 i sobretot 90, és quan irromp el discurs racista a l'extrema dreta. Per què no era assumit per l'extrema dreta nostàlgica? Perquè era arrel catòlica. I per davant dels ulls de Déu tothom és igual. Per tant, aquest discurs supremacista no el comprava Forza Nova ni Blas Piñar. En canvi, quan hi roma aquest nou contingent de gent que té com a referents, en comptes de França, Itàlia, Gran Bretanya i Alemanya, on les tesis racials sí que són, doncs, en referència, sí que comença a imposar-se aquest nou discurs. Perquè no és gent, podríem dir, catòlica. Els caprapats neonazis no són catòlics. I és quan comença aquest discurs, curiosament, quan he dit, quan la població immigrant és escassa, no? Però no sempre són catòlics. Hola, bona nit. Sí, abans heu dit que de les tres essències, no, que representa, que demana l'extrema dreta catalana i espanyola, no, una seria la unitat territorial d'Espanya, una altra la islamofòbia i una altra la política contra la immigració. Hi ha dues que estan molt bé representades per els partits constitucionalistes, no? Que seria la Unitat d'Espanya i contra la immigració. Jo potser ho heu dit abans, però no me queda clar la relació, fins a quin punt els tres partits anomenats constitucionalistes se senten a gust o veuen amb, no sé, amb bona cara la relació o la força que tenen ara l'extrema dreta. No sé si ho podeu explicar una miqueta més. Fins a quin punt estan a gust o més bé és una cosa que els fa nosa? O... No sé. Jo crec que és una cosa pública i notòriament que és coneguda, que els hi molesta. Sí? Que els hi molesta. Els hi molesta perquè sempre hi ha un cabron fer-los la foto. M'explico. Val? Ara ja des de fa uns anys no, però ja n'hi ha... És a dir, el que els hi molesta és la foto. Que surti en mitjans de comunicació. De fet, és conegut, i així ho demostro al llibre, que Societat Civil Catalana es gesta amb reunions amb militants neonazis, amb una persona com Josep Alsina, que havia militat al PENS, el Partit Espanyol Nacional Socialista, que no era un esbar d'ensaire, amb aquest nom. Val? Es gesta amb gent que després amaguen, com és el senyor Barraicoa, que ve del carlisme. No? Per què l'obsessió d'amagar? Perquè realment aquí el problema ve és que tenen el capital que tenen, i la gent que ha estat organitzada políticament per combatre l'independentisme durant els últims 35 anys ha estat l'extrema dreta. Els partits com PP o després la reopció de Ciutadans estaven per altres històries. Ciutadans estava, no?, amb l'obsessió del català, i el PP estava amb altres obsessions com intentar guanyar el país, no? I així li va.
algú al Parlament. Clar, de cara a sortir públicament a una manifestació amb gent a l'extrema dreta els hi molesta molt, però resulta que després et trobes que cofunden organitzacions junts, o que de cara a la galeria diuen una cosa i de cara a una altra te'n diuen una altra, perquè són els que són. I ja està, no? I perquè tots tenen claríssim que el bé superior és la Sagrada Unitat d'Espanya. Per tant, jo crec que sí, que els molesta, però no actuen en conseqüència. Si realment els molestés, aviam, extrema dreta n'hi ha a tots els països del món, totes les nacions tenen la seva extrema dreta. Nosaltres també, a Catalunya, tenim extrema dreta espanyolista i extrema dreta catalanista, tota és extrema dreta catalana. Per cert, però quan hi ha hagut intents de l'extrema dreta independentista d'infiltrar-se o de tenir presència en manifestacions independentistes, un dels últims casos va ser la celebració de la República el 27 d'octubre, es va expulsar un grup d'una organització independentista d'extrema dreta residual i minoritària, que són una dotzena de persones, com és el MIC, Moviment Identitari Català, i se'ls va treure de la plaça. I això no ho he vist mai, una manifestació espanyolista. No hi ha. És a dir, el problema és no voler crear un cordó sanitari entre demòcrates i antidemòcrates. La resta, no? El gran problema jo crec que és aquest. No, per discrepar una mica amb el Jordi ara. Això del cordó sanitari que es va fer a França no va ser molt efectiu. Perquè a vegades Le Pen el va utilitzar a la contra. És a dir, el sistema està contra nosaltres, voten perquè jo soc l'antisistema. Per tant, a vegades, això del cordó sanitari, la pregunta que em feia es va fer al revés. Però no faran un acte públic amb Le Pen, depèn de com. No? S'ho miraran dues vegades. Sí, però l'estratègia... Bueno, sí, t'entenc. Sí. Explica. Sí, no. La pregunta que feies, jo faria una mica al revés. No? Lliga una mica el que estem parlant. No? No diem nosaltres que l'espanyolisme és l'extrema dreta, no ho diem. És molt legítim ser sentit espanyol, d'acord? Per què convergeixen aquests dos mons paral·lel que en un altre context segurament no s'havien trobat mai? I aquí entren els partits polítics. Perquè molta gent s'ha sentit orfe de representació política institucional. La gent que va votar aquests partits, quan va arribar el moment clau de fer sentir la seva veu, van desaparèixer. I aquesta gent es va sentir interpel·lada, com deia abans el Jordi, no? És que això s'enfonsa, o sortim al carrer ara o demà ja serà tard. Per tant, la deixadesa institucional de la representació política d'aquests partits, jo crec que explica una mica per què aquesta gent ha sortit al carrer i s'ha manifestat colze a colze, això és cert, amb elements d'extrema dreta. De fet, això de la frustració és interessant veure què va passar, per exemple, el mateix 30 de setembre i l'1 d'octubre, que és que organitzacions com Som a Temps, d'extrema dreta, van liderar, van encapçalar mobilitzacions amb milers de persones pels carrers de Barcelona. Clar, ràpidament, aquí hi ha una estratègia, no? Societat Civil Catalana, 8 d'octubre, una setmana després del referèndum, no? Hi ha la gran manifestació. També hi ha la pugna entre ells per veure qui lidera aquesta resposta, no? Qui en treu profit políticament. L'Estat, quin suport dona aquest mosaic de l'ultradreta? Es coneix? És una pregunta una mica complicada. És a dir, moltes vegades es dona per fet que l'Estat, quan li interessa, no? És com si aixequés una tapeta i deixa anar tot de militants d'extrema dreta que arrasin els carrers. Que l'extrema dreta va ser utilitzada políticament durant la transició, no hi ha cap mena de dubte. De fet, hi ha un llibre molt interessant que en parla, de Xavier Casals, que es diu La transició espanyola, el voto ignorado de las armas, que parla d'això que us explicava abans, no? D'aquest desmunta amb un llibre brutal, documentadíssim, de vora 700 pàgines, desmunta el model de transició pacífica. No? Hi ha el pròleg que comença entre el període 75-82, hi ha més de 700 morts per causes polítiques, més de 3.500 incidents violents, la segona transició més violenta d'Europa després de la romanesa. És a dir, és qualsevol cosa menys una transició modèlica i pacífica. Val? En el seu moment, l'extrema dreta
va utilitzar-se, per exemple, per carregar-se el carlisme. Els fets a Montejurra està més que documentat que van ser una gran maniobra dels serveis secrets espanyols per desmuntar el carlisme en un moment que podia influir enormement, no? La facció que estava alineada amb l'extrema dreta, la facció que estava alineada amb partits independentistes i amb l'esquerra, i tot allò desapareix, no? És a dir, que actualment hi ha connexions entre l'Estat i l'extrema dreta, segur, i és. Que pugui ser utilitzada, jo crec que, bé, jo tinc els meus dubtes, perquè què li interessa a l'Estat? Que hi hagi extrema dreta i crear un conflicte violent als carrers? No, jo crec que això no li interessa. Jo crec que abans li interessaria que hi hagués incidents des de l'independentisme. Això sí que li interessa a l'Estat, no? És a dir, per què? Perquè quan no hi ha hagut violència se l'ha inventat. És a dir, trobem, que abans us deia, no?, que en tres grans manifestacions d'una entitat com és Societat Civil Catalana trobem 34 incidents violents, entre els quals alguns de molt greus. I per ara tenim Jordi Sánchez i Jordi Cuixart empresonats per crear actes violents, sediciosos i tumultuaris amb una manifestació on no hi va haver violència. No, com deia el Jordi, als anys 70 la transició és evident, el CECET, que és el president del CECIT, està involucrat en trames de, per exemple, porta pròfugs, perquè és la paraula de moda, pròfugos de justícia, italians, els anys del plom, d'Ordine Nuovo, militants feixistes com el Stefano Lacchia, que justament protagonitza el fet de Montejurra contra el carlisme. No? Per tant, en aquesta època està més que aprovat. Tot el que estàvem parlant el Jordi, jo em faria una altra reflexió també, que és, crec que és important. A les darreres eleccions del 21D, no es presenta cap partit d'extrema dreta a les eleccions. Llavors això ho coordina algú? Està coordinat? Hi ha ordres? Perquè aquests partits estan enfrontats. El 2015 tampoc. 2015 tampoc. I allà ho van dir, de fet. Sí, obertament. Sí, sí. Per tant, aquí és una mica la pregunta que em faria. No, crec que és la clau més pertinent. El 2015, em sembla que va ser Falange de les Jons i no sé si l'MSR també, van argumentar que no es presentaven a les eleccions del 27 de setembre per no dividir el vot espanyolista. En aquestes últimes eleccions, Democràcia Nacional ho va intentar, van ser els únics, no van aconseguir prou avals, i per segon cop en la història, des de la restauració de la presumpta democràcia, no hi va haver representació política de partits d'extrema dreta a unes eleccions catalanes. Per segon cop a la història. Per pensar-hi. No? Anant amb el que estem comentant, per fer, abans de fer les qüestions, unes qüestions, dues reflexions, molts cops ja m'he preguntat com és que no tenim extrema dreta a Catalunya a nivell espanyol, una extrema dreta com Le Pen o altres països que té, no, tota una massa important dins la societat. I estem parlant perquè Ciudadanos i PP agafa aquest volum dins l'espanyolisme i és el que és l'extrema dreta actual. És a dir, que són partits que no són d'extrema dreta, però concentra aquesta gent. Bàsicament. Per què? Perquè aquí, des del meu punt de vista, considero que el tema Catalunya-Espanya, l'aspecte aquest nacional, ha acaparat el que és el discurs. És a dir, que no surgi un partit d'extrema dreta perquè ja l'ha agafat el partit PP de Ciudadanos. No? No seria aquest cas. D'alguna manera que primer de tot és preval de la unitat d'Espanya i després l'altre. Això seria una qüestió, penso jo. Llavors, amb el tema que hem parlat de l'independentisme nacionalista, d'extrema dreta, no s'ha treballat molt aquest tema. Poca gent ha treballat aquest tema i és molt important al llarg des dels 80 fins a l'actualitat. Des de CEDADE, que no era tot un partit espanyolista, sinó que parlava de la unitat dels pobles, després va haver una escissió més de caire nacionalista catalana i després ja parlem de nosaltres sols, amb el discurs de fora xarnegos, de que aquests se passen a estat català, després ja la creació d'unitat nacional catalana, que no deien que no eren d'extrema dreta, però així que feien allò, parla català o emigre, Catalunya catalana no musulmana ni espanyola, etc. I ara nosaltres som catalans. D'alguna manera que hem de vigilar que segueix havent una presència de l'extrema dreta i independentista catalana important. Llavors les qüestions. No hem parlat gaire del que és el futbol, els grups hooligans, ultras, des de Boixos Nois, Brigades Blanquiazules, etc.
una mica, parlar una mica, què és Boixos Nois, què és ara Boixos Nois, perquè sabem que ha evolucionat, és d'on sorgeix l'important l'extrema dreta nacionalista catalana, és d'on sorgeix Boixos Nois, i Brigades Blanquiazules, que és el contrari, no? Una mica això volia destacar. Tot curtet, eh? A veure, anem per parts. Ja me'n recordo de tot. Un apunt. Nosaltres sols no va després d'estat català, sinó que els fan fora d'estat català o se'n van o els conviden a marxar. Val? És al revés. Sí que hi ha obres. Hi ha Ultra Catalunya, Xavier Casals, que és la gran obra de l'extrema dreta a Catalunya, que et parles de Falange fins a tots els grups que has anomenat. Jo crec que a partir d'aquí totes les aportacions que vinguin ja seran menys perquè ja està tot condensat i explicat perfectament. Sí que hi ha obres. Jo mateix, als Quinges de Catalunya, crec, hi ha un capítol que explico tot això de quan romp una gent que ve d'unitat, que flirteja amb unes corrents determinades, que acaben a la joventut d'estat català, bueno, venien de joventut català, acaben aquí i tal, i s'explica una mica. No? De fet, és recent, així, em sembla que és el títol del capítol, si te'l vols mirar. O sigui, bueno, explico això. Val. Per tant, sí que... Però, és evident que la representació de l'extrema dreta en clau catalanista i independentista és absolutament ínfima. Ínfima. I quan ha intentat treure el cap, com deia el Jordi, se l'ha expulsat d'espais públics o se l'ha expulsat d'una altra manera d'altres espais. M'explico? El que no hem de fer, jo crec que és molt important, és sobredimensionar un fenomen. No el podem amagar ni ocultar, però s'ha de parlar en rigor. Tampoc expliquem aquí que siguin... No. Si és, a nivell acadèmic és molt important, no? Parlar les coses amb rigor, sobretot no sobredimensionar el fenomen. Existeix? Sí. Té representació política important? No. No, no té res a veure l'extrema dreta espanyolista que la catalanista en aquest cas. I ja, què més? Ah, el futbol, perdona, el futbol. Bueno, és que no, bueno, ràpid. Futbol és un altre món paral·lel on conviuen gent normalment poc polititzada, i és el que únic que s'explica la pseudopolítica, no? És sobretot una exhibició d'emblemes, proclames, banderes i repetició de càntics que no pas una gent ultrapolititzada o una formació doncs, de contingut important. A partir d'aquí hi ha picabaralles habituals enteses com la rivalitat esportiva entre clubs, entre ciutats, etc. Dins d'aquest entramat, a Barcelona, i Cornellana va dir, no sé, bueno... Ojo, ojo, cuida, que hi ha una càmera aquí. Què era? Jugant demà? Bueno, això, dos equips, com deia, dos equips de tal, que inicialment els grups radicals que s'organitzen creixen de forma divergent. En el cas del Barça, són normalment independentistes, fins i tot d'esquerres, amb gent que ve de Joventut del Front Nacional, de l'MET, etcètera, etcètera, i en l'altre cas, doncs, gent que ve de fills de famílies de militars, etcètera, etcètera. No? Per tant, tenen dos focus polititzats de fissió radical, que han evolucionat en paral·lel. Mentre uns, podríem dir, que fan un gir no, cap a la dreta, val? Els altres, podríem dir, que es mantenen en els seus postulats inicials. I aquí ho deixo perquè... Jo volia afegir un parell de coses. Això que deia el Carles, no? La importància de saber l'entitat. No? Allà, quan abans us deia Som Catalans, es va presentar el seu feu electoral, que era Vic, i va treure 63 vots, hem de tenir en compte aquesta entitat. No? És com quan CEDADE va crear el Partit Nacional Socialista Català. El van crear ells. Ramon Bau ho explica a Ultra Catalunya. Per què ho van crear? Perquè es van adonar que el catalanisme hi mancava un ventall de partits d'extrema dreta i filonazis, o nazis directament. No? És a dir, ells mateixos van crear i van fracassar. No és un... no ha passat només un cop. No? Vull dir, el que passa que és això, que és el que diu el Carles, és molt important donar-li l'entitat que té. Val? De la mateixa manera que és tan important no amagar-ho. No, no, escolta, és el que el fenomen de l'extrema dreta és un fenomen mundial. El raro és que no n'hi hagi més. Per què? Doncs perquè segurament la història ens condiciona, perquè probablement l'extrema dreta a l'estat espanyol ha estat profundament anticatalana, anticatalanista i a vegades també catalanòfoba. Val? Per tant, els intents de crear extrema dreta independentista ha estat anar en contra natura. No? És una de les explicacions.
el tema que explicaves de Partit Popular, Ciutadans, no? És a dir, entenc, el vot útil de l'extrema dreta cap a aquests partits és una realitat, sí, ho és. És l'única que explica la mancança d'un gran partit d'extrema dreta a l'estat espanyol? No. És un dels fets, no? Això de la presència absent, la capacitat dels partits, la capacitat de l'extrema dreta de, tot i ser absent a les institucions, fer que el seu discurs marqui els grans partits conservadors. Val? Dades del CIS, del Centre d'Investigacions Sociològiques del 2011, 8 de cada 10 persones que es consideren d'extrema dreta havien votat al Partit Popular. Però no és l'últim, no és l'únic fet. En trobem d'altres, que és la, sobretot n'hi ha un, que és la incapacitat de l'extrema dreta de modernitzar discursos. Trobem Plataforma per Catalunya 30 anys després de la desfeta Força Nueva, però durant aquests 30 anys la travessa del desert va ser molt llarga. En part, trobem que el concepte de l'integrisme catòlic de l'extrema dreta clàssica també influeix. Clar, tu no pots anar, tu mires un míting de Força Nueva amb Blas Piñar, les referències que feia a Déu, a Pàtria, dels anys 80, intentar traslladar això a l'actualitat és pel cap baix caricaturesc. No? És a dir, i després trobem un altre fet, és que aquesta constel·lació d'extrema dreta provoca una crisi de lideratge. No hi ha un gran líder de l'extrema dreta espanyola. Hi ha petits líders que es maten entre ells. No? Per tant, és una suma de factors el que fa que no hi hagi un gran partit de l'extrema dreta a l'estat espanyol. Recordo anys enrere que parlàvem molt de Plataforma per Catalunya, el tema immigratori i tot això, que ara a Europa és crucial. El nacionalisme europeu antimigratori està en un punt d'evolució important. En canvi, aquí a Espanya s'ha com amagat. Ja no es parla, no hi ha aquest debat ja, aquest del tema migratori aquí. Ha canviat? Ara, ha canviat moltíssim. Plataforma per Catalunya ja no es parla. Des de que es va fotre les hòsties municipals ja no existeix, ja no es parla. I què ha passat? Pot ser que el tema Catalunya-Espanya s'hagi menjat tot aquest discurs i que ara prevalgui la unitat d'Espanya abans que tot això? I quan acabi tot aquest tema, ressorgirà un partit nou d'extrema dreta? Hi haurà una unitat i ressorgirà amb un senyor nou, X persona, amb corbata, amb un Le Pen a nivell espanyol, que agafarà el nou discurs, antirefugiats, tal, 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 i aquí són, us ho vull dir, perquè estem notant els partits clàssics s'estan disminuint, tot el que és Partit Popular, Partit Socialista, estan en decadència, Ciudadanos, tot i que va guanyar les últimes eleccions, s'està notant la marca blanca, etc. No sé, cap on tenim a tendir? Està molt bé el tema, conèixer la història, però anem cap on anem? Cap on estem anant? Claro, justament és això, jo faig història en futurologia, si no estaria aquí segurament. De fet, si faig una predicció estaries futur... Amb el Sebastià Llarbó. Exacte. Bona nit, amics. Em farien fora de facultat si ara començo a fer prediccions. Jo puc jutjar o interpretar o analitzar fets que ja, no, ja han passat, en futur no m'atreveixo. Podria dir unes claus. Jo veig complicat que l'extrema dreta marxeixi tant a l'estat espanyol com a Catalunya. Perquè ja reiterem, manca lideratge. Manca lideratge. Famílies enfrontades. Assumpció de certs claus programàtiques del seu discurs pels grans partits. El Jordi diu conservadors. Jo no ho diria conservadors, dels grans partits. Perquè el PSOE és un dels més beligerants de política migratòria. També. Per tant, doncs clar, cada cop tens menys esquerdes per les que vehicular el teu discurs. I a més, en el context actual de la polèmica de Catalunya-Espanya, clar, el teu principal eix programàtic, tothom n'està parlant. Per tant, doncs, quedes enredarit al darrere marginal. Sobre Plataforma per Catalunya, de vegades ens n'oblidem, eh? 2010, que va ser 28 de novembre, les eleccions de 2010 al Parlament de Catalunya, hi va haver un moment durant la nit electoral que Plataforma per Catalunya tenia un formatget amb 3 diputats. Val? Li van faltar 10-12 mil vots per entrar al Parlament. Val? Unes 80 mil persones van votar Plataforma per Catalunya. Eren 80 mil racistes? No. Val? De fet, un dels grans èxits de Plataforma per Catalunya va ser crear un concepte que després ressuscitaria algú altre, casta. Concepte casta, no l'idea Pablo Iglesias. L'idea, o el trasllada, no? Perquè venia d'altres llocs, el trasllada Josep Anglada. Val? 2011, 67 regidors de Plataforma per Catalunya. 2015, què passa? 7 regidors de Plataforma per Catalunya. Perd el 90% dels seus regidors. Com és possible? Ens n'oblidem
d'un fet important. A l'any 2015, les eleccions municipals de 2015, és el boom de les marees de Podemos, val? En què un partit utilitza el populisme no en clau identitària, com pot ser Plataforma per Catalunya, sinó en clau d'esquerres. El populisme com a eina política, no? El concepte de els de baix contra els de dalt. El que passa que va haver un moment que se'ls va anar una mica a la mà, no? Pablo Iglesias i Podemos van arribar a dir allò de no som ni d'esquerres ni de dretes. És un concepte bastant perillós, val? Però és a dir, la irrupció o el boom de la crisi econòmica, en què l'any 2015 ja era més que evident, molta gent es pregunta com és que no, si l'extrema dreta neix amb, no, amb les crisis econòmiques. No, normalment l'extrema dreta s'inflama quan no hi ha una resposta política alternativa. Val? Per això ens trobem que molts votants d'esquerres, històricament d'esquerres, han acabat votant, no? I a França es veu molt bé, com antics votants del Partit Socialista actualment voten a Le Pen. No? Doncs en aquest cas va passar al revés. Ara, què podria passar en un futur si aquells votants que van prestar el vot a aquesta esquerra, a aquesta nova esquerra, se senten traïts o se senten desenganyats? No ho sabem. El que sí que sabem és que no hi ha un partit polític capaç d'articular ara mateix una resposta d'extrema dreta a l'estat espanyol. No existeix. Sí, només dos apunts. Hi ha un estudi d'un politòleg, Sergi Padró, crec, que explica, no, que el principal bossa de votants que obté Plataforma per Catalunya les eleccions del 2010, crec que ve del PSC. Això per una banda. Per l'altra, jo crec que no hi ha 80.000 racistes, i crec que és un vot més en clau protesta. El vot protesta, que no ho inventa Anglada, que ve de, recordeu, Mario Conde, Ruiz Mateos, Jesús Gil, val? Que emergeix en moments de corrupció del govern socialista molt greus i que ara aquest context de corrupció persisteix. I això explica també no només la política contrària a la migració, sinó també la política contra les èlits, la casta i la corrupció. I evidentment el procés també hi té un fet important. De fet, un dels problemes de Plataforma per Catalunya és que va voler tenir un discurs nacionalment ambivalent, no? Tot i que Josep Anglada anava a Alemanya el 12 d'octubre, també anava a fer l'ofrena floral a Rafael Casanova, val? És a dir, a Vic feia un discurs i a Sant Boi en feia un altre, val? Volia mantenir l'equilibri. Clar, això, quan explota el procés, tot això ja no té sentit, perquè la gent demana que et posicionis, val? I tot això té una influència, no només al partit, sinó també amb el debat. Quan tothom està parlant del fet nacional i tu parles d'immigració, a més, en un moment en plena crisi econòmica, que la onada migratòria no té res a veure amb la de fa uns anys, doncs no acaba de quallar això. Tot i estar malavinguts i amb aquesta manca de lideratge que diem que fa difícil que es concentri una extrema dreta potent, quins lligams hi ha amb l'extrema dreta europea, aquesta que últimament ha repuntat? Hi ha lligams, connexions dintre d'aquests grups? Fàcil també, eh? Molt bé. Fem com les del Jordi. A veure, abans, cada partit ha teixit la seva pròpia xarxa de relacions internacionals. Per exemple, el que parlàvem abans, que és Hogar Social Madrid, que és aquest nou projecte en clau juvenil de l'extrema dreta madrilenya, té molta connexió amb Casa Pound, que és un projecte que porta anys recorregut a Itàlia, que no sé si coneixeu, que és el d'ocupacions, ocupacions no conformes, és a dir, el que fins ara s'associava a l'esquerra i als moviments autònoms i moviments socials, des de fa uns anys ho fa l'extrema dreta a Itàlia i abans ho havia fet a Alemanya, els neonazis. I aquest sí que hi ha molta relació amb Hogar Social, que una mica és el model Casa Pound, és el model d'èxit d'aquest nou activisme en clau juvenil, transgressor, rupturista, que ara ha fet el salt a l'àrea política i Casa Pound té un primer alcalde a Itàlia. Veurem si l'experiència madrilenya també farà el salt, es crearà un partit i què passaria si apareix una nova sigla al mig. Per altra banda, Plataforma té les seves connexions polítiques, de fet, us diu que havia estat finançat per l'FPO austríac, que va donar uns certs diners per donar suport a la candidatura d'Anglada, i que l'Organització de Democràcia Nacional, per exemple, va cada any on anava, i a l'MSR a reivindicar la figura de Rudolf Hess, el lloc tinent de Hitler a Alemanya, per tant, tots tenen la seva pròpia xarxa de relacions internacionals i tots estan interconnectats. Ja ho has dit.
Sí, una pregunta. Com veieu que figures significades com, per exemple, el José Borrell i el Jiménez Villarejo estiguin darrere dels faristols de Societat Civil Catalana? Doncs veig que és l'objectiu de Societat Civil Catalana, precisament. No? De fet, el vicepresident primer de Societat Civil Catalana, en Joaquim Coll, és militant del Partit Socialista. Val? De fet, una de les obsessions de Societat Civil Catalana, conscient de la realitat que composa l'espanyolisme militant, ha estat presentar de cara a la galeria que estan units a parts iguals per partits d'esquerra i per partits de dreta. És fals, és mentida. El llibre, precisament explico l'obsessió de Societat Civil Catalana, concretament de Joaquim Coll, per involucrar una entitat com pot ser Federalistes d'Esquerra, que també neix l'any 2013 com a resposta al procés independentista, no? És a dir, un grup de gent espanyolista, partidaris de la unitat d'Espanya, però no caracteritzats principalment pel seu nacionalisme, no? Que en ple procés independentista volen refrutar la idea del federalisme. És curiós, no? És, recordeu el Pere Navarro, federalisme, no? Aquella que dius, però si no el vol ni el PSOE, el federalisme, què m'estàs dient? No? No hi ha, jo no veig hordes de gent manifestant-se al carrer, federalisme, no? No, tot això no hi és. No? Què passa? Conscients d'aquesta realitat, intenten posar de cara a la galeria gent d'esquerres per blanquejar la seva imatge. Quan comencen a ressorgir notícies que relacionen Societat Civil Catalana amb l'extrema dreta, més obsessionats estan amb això. De fet, el llibre explico com Societat Civil Catalana va contactar amb una corrent interna de Podemos i inclús els va facilitar material per fer gravacions i per fer mítings i tal, per fer actes, per influir a dins de Podem Catalunya en un moment que s'estava gestant l'organització. Finalment, la persona que ho portava, que era Enric Martínez, va acabar sortint i ha acabat fent actes conjunts amb Somatemps, que és una organització d'extrema dreta, i l'altre dia estava davant del Parlament fent volejar una bandera de Tabàrnia. No? És a dir, sempre hi ha hagut aquesta obsessió. No? I aquell dia, no? El dia 8 d'octubre, hi havia el Villarejo, però em sembla que també hi havia Paco Frutos. No? És simptomàtic, això. No? Clar, ells són els que van sortir amb el faristol. No els representants de Vox ni de Plataforma per Catalunya. Per què? Perquè no els interessa donar aquesta imatge. Alguna pregunta més? Sabem o tenim idea de l'efecte o la infiltració o la militància que hi hagi d'extrema dreta als cossos de seguretat? Policia Nacional, Guàrdia Civil i Mossos? Aviam, jo començaré per Mossos. Jo crec que hem de tenir en compte, no, que una organització, una entitat com Mossos d'Esquadra, estem parlant d'entre 17 i 19.000 agents, no deixa de ser una representació social amb un col·lectiu. Per tant, trobarà gent d'esquerres, trobarà gent de dreta, trobarà gent d'extrema dreta. De fet, el responsable per Girona de Somatemps és Mosso d'Esquadra, Pep Sort, antic cap de llista de Plataforma per Catalunya. És un fet una mica anecdòtic, perquè no hi ha constància de militants d'extrema dreta. En el cas de Policia Nacional, Guàrdia Civil i l'Exèrcit Espanyol, jo crec que la cosa canvia una mica. Canvia una mica per qüestions històriques, val? Per qüestions generacionals. També estem parlant que Mossos d'Esquadra no deixa de ser una policia nova. Val? En el cas de Policia Nacional, Guàrdia Civil, hi ha sagues. No? Resulta que tens un tio que és agent, que el seu pare era de la Brigada d'Informació en els anys 70 i que l'avi era pilot d'un Junker alemany i bombardejava Guernica. No? Hi ha més constància. Jo mateix vaig entrevistar un exmilitant de Democràcia Nacional i m'explicava que ell militava amb un guàrdia civil. Vull dir, és una realitat. També hem d'entendre això, la representació social. Ara bé, en aquests mons, i és més,
Operación Panzer a València, entre els detinguts per traficar amb armes i finançar una organització neonazi, hi havia dos militars en actiu. Així van aconseguir cert armament. No és estrany, tampoc. Vull dir, és un fet bastant habitual. L'extrema dreta espanyola neix pràcticament en casernes militars. Val? No, evidentment, portar xifres és complicat. No? Recordava ara dos casos més, l'assassí de Carlos Palomino, era militar, Josué Estebanez, i fa uns anys van matar a Barcelona, a la plaça de Tetuán, un jove que era guàrdia civil, que també estava vinculat al grup d'extrema dreta, Eduardo. I per acabar, l'únic lloc que jo conec que hi ha dades fiables i que han sortit i s'han publicat és Grècia, on el 40% de la policia està afiliada a Alba Daurada, un partit neonazi. I després, a les últimes eleccions, ara no recordo la xifra exacta, el percentatge de policies que vota el Front Nacional és altíssim, em sembla que rondava el 50%, és altíssim, però també perquè mireu els discursos que fa Le Pen, una de les seves potes discursives és tot el tema de la seguretat. Val? Per tant, defensa corporativa. Sí, és corporativisme. Diguem. Incidint en el fenomen de que a les darreres eleccions no s'ha presentat com a tal aquest conglomerat de partits d'extrema dreta clàssics, MSR, etc. Vosaltres què en penseu? Perquè jo, per exemple, no sé si és una informació contrastada del tot, però vaig entendre que a les darreres eleccions la Falange, o una d'aquestes que hi ha, no, donava suport explícit a que a la seva militància votés a Ciutadans. Aleshores, pot ser que aquest fenomen tingui la seva lògica per aquest discurs que té Ciutadans, primo-riverista, aquest ni dretes ni izquierdes, o és el que s'entén una miqueta? I fins i tot aquesta demonització o aquest discurs tan essencialista que tenen a l'hora de tractar l'independentisme com el mal, no? Vosaltres, en aquest sentit, com a pregunta clau, quin creieu que és el partit d'aquest trio de partits o que dona més suport? És a dir, creieu que Ciutadans, dins de l'extrema dreta, és el partit que més suport pot tenir o que aquesta militància pot arribar a votar més? Això es fa complicat de dir sense dades sobre la taula. Val? Sí que històricament l'extrema dreta ha votat el Partit Popular perquè era el partit que hi havia, però curiosament, per exemple, si mirem com han canviat a nivell municipal poblacions de l'entorn de Barcelona, com pot ser Sant Boi de Llobregat, Santa Coloma de Gramenet, trobem que l'any 2011 irrompen tres regidors a Plataforma per Catalunya, no? Em sembla que eren tres, dos a l'Hospitalet, i això el 2015 es transforma amb tres regidors de Ciutadans a Sant Boi, tres a Santa Coloma i no sé quants a l'Hospitalet. Que hi ha vasos comunicants a nivell de votant, d'electorat? Segurament. Clar, si busquem vasos comunicants a nivell de militància o a nivell d'ascendència política, per exemple, a les últimes eleccions, aquest desembre, en un dels mítings a l'Albiol, hi havia un excombatent de la Divisió Azul que va morir fa dues setmanes. Val? Simptomàtic, també, no? Un voluntari que va anar a lluitar sota les ordres d'Adolf Hitler, que durant aquesta tardor ha estat a manifestacions de Democràcia Nacional, dia sí, dia també, no? Fins l'últim dia, 97 anys tenia el senyor. Per altra banda, a Ciutadans trobem mítings amb gent que havia militat a Falange, que havia militat a Força Nueva, com pot ser el senyor José María Fuster Fabra, val? Que va liderar les joventuts de Força Nueva a Catalunya. Aquest senyor ha estat fent mítings de Ciutadans. Jo crec que la nova extrema dreta o que les onades joves segurament han decantat el seu vot cap a Ciutadans i que la gent més gran l'ha decantat cap al Partit Popular. Aquell franquisme sociològic, no, ha anat més cap al PP. El que passa que, clar, això sense dades es fa difícil de dir. Però és un vot prestat. Val? Sí, una mica el que diu el Jordi. L'única, a veure, Ciutadans una mica és un catch-all party, que es diu ara, no? És un partit que intenta atrapar tot el vot possible. I ha basculat, perquè inicialment es creia dins la progressia, per tant, fins i tot al principi diuen que són d'esquerres. No? Després això canvia quan es presenta una coalició, unes eleccions europees, amb una coalició de Libertes, que és un partit d'extrema dreta. I ara són de centre liberal. I demà, doncs, no sé, potser no sé, és una altra cosa. Que toqui vendre. No? Exacte, és una mica càlculs electorals que fan tots els partits polítics per intentar doncs, eixamplar la seva base electoral. De fet, Ciutadans no deixa de ser el partit del màrqueting.
fixeu-vos amb l'escenografia, fixeu-vos amb la propaganda electoral, ho fan bé? S'ha de dir, ho fan bé, tenen la capacitat d'aconseguir els seus objectius a través d'unes eines que apliquen a la política i que molts altres partits no apliquen. Val? Però si mires què hi ha darrere, a nivell discursiu, és aire, és fum. Més enllà del nacionalisme espanyol, quin model social vol Ciutadans? És que no ho saben ni ells, em sembla. No? I si mireu a nivell municipal, el drama ja és immens. I d'això també en som conscients, ell. Val? I ho dic perquè l'any que ve tenim eleccions municipals, veurem què passa. Hola, teniu alguna diagnosi feta del nivell de consolidació aquests grups aquí Reus, Tarragona, tenint en compte que Societat Civil Catalana escull Tarragona moltes vegades com a seu de les seves manifestacions i que, per exemple, ara m'acaben de dir que no fa gaires dies van fer un acte Vox a Tarragona i estava... diguéssim, van omplir la sala i hi havia molta gent, no sé si no va ni poder entrar o que estava també dret allà. Per tant, davant d'aquest panorama que tenim, el nivell d'assentament, diguéssim, que tinguin, que puguin tenir aquí. Jo crec que aquí hauríem de diferenciar Reus i Tarragona. Sí, sí, jo també. No, aviam. Si vols sortir viu. Tota la conya de Tabàrnia no deixa d'intentar a reflectir una de les obsessions de l'espanyolisme, que és el divideix i venceràs. No? La quinta província. Durant el franquisme ho van intentar amb Tortosa. El leridanismo. No? Aquesta obsessió per dir no, Lleida no és Catalunya, és una altra cosa. No? Ara resulta que és Tabàrnia. En el seu moment es va intentar al País Basc amb Unidad Alavesa. Van acabar fent un partit, van acabar absorbits pel Partit Popular. És a dir, és crear una resposta purament etnicista, no? Amb una lectura absolutament miopa de la societat. No? Ells diuen, clar, nosaltres fem Tabàrnia per dir que ens independitzem perquè, clar, som el vostre mirall. Escolta, quina nació és Tabàrnia? Qui collons reivindica la nació tabarnesa? Ningú, oi? Doncs s'acaba la discussió. Ja està. Val? Aquí s'acaba Tabàrnia. L'obsessió Tarragona... Tarragona, per què? Doncs perquè històricament també hi ha hagut intents, no? Aquest intent de separar, i a més a Tarragona hi ha un electorat que els interessa als partits espanyolistes, val? A la demarcació de Tarragona, però concretament a la capital, a l'altra capital, que no Reus, vull dir. Val? No és gratuït que fessin aquell acte de l'11 de setembre a Tarragona. Per què? Perquè ells van pensar, la nostra capital, si ells es van a Barcelona, doncs serà Tarragona. No? Jo crec que és un intent absurd i bord de dividir la societat catalana, és que no té ni cap ni peus, però prové d'un intent històric. Presència de l'extrema dreta a la demarcació de Tarragona? N'hi ha. En el seu moment, em sembla que a Reus l'MCR tenia un local, Democràcia Nacional, sobretot a la costa, té bastanta presència, al Vendrell, no? Té elements, té alguns dirigents d'aquesta organització, hi ha presència. L'MCR en el seu moment es dirigia des de la costa de Tarragona, si anem cap al sud, cap a les Terres de l'Ebre, trobem encara un regidor que va amb la boina vermella de Requeté, un regidor de Plataforma per Catalunya, amb un bigoti que sembla el general Tomàs Càrregui. No? Vull dir, el carlisme va tenir una importància molt important a les Terres de l'Ebre i encara manté certs feus una mica virtuals, però hi té certa presència. Ja està. Jordi, abans tu comentaves que era important no indicar tothom com a feixista, és a dir, no fer una generalització del moviment i indicar sempre a tothom com a feixista. Però tornant al que comentava abans un company, que indicava que els partits de dreta clàssics, per així dir-ho, i jo em refereixo més pròpiament al PP, a mi se'm fa molt difícil no identificar-lo com un partit d'extrema dreta. Potser és un punt de vista meu, eh? Ho dic en el sentit de que quan et trobes a l'Albiol fent un discurs, com deies tu, de les tres potes, no? Doncs d'islamòfob purament, en el sentit que en aquest sentit era racista clàssic quan deia
netegem Badalona, utilitzant un eufemisme indicant que d'alguna manera ho feia doncs, per deixar neta la ciutat en el sentit de polida, quan simplement era un discurs racista. M'agradaria que em diguessis per què creus, o algun dels dos des d'un punt de vista històric, per què aquests partits no poden ser considerats d'extrema dreta. Ciutadans, com bé dius tu, crec que no, perquè simplement es van col·locant allà on el vot els hi serà més útil, és a dir, vendre's d'una manera o d'una altra, però del PP, tenint en compte que té moltes reminiscències franquistes, amb antics ministres franquistes doncs, que són fundadors, etc., no acabo de veure massa clara la diferenciació amb que no es pugui considerar un partit pròpiament d'extrema dreta. I crec que aquesta és una de les raons pel qual no és tan important un partit, que no hi ha un partit o un líder, sinó que hi ha un espai polític que ja està ocupat per aquesta gent. Per això, en la meva opinió, crec que no és necessari que surti un, sinó que ja hi és a nivell institucional. Bé, a veure, fàcil. El Diec diu que ultradreta o extrema dreta és aquell que no es clou utilitzar la violència per aconseguir els seus fins. Jo crec que el PP això no ho fa. Pot tenir tics xenòfobs, evidentment, la campanya Albiol, per exemple, que comentava a Badalona, segur. Però crec que hem de començar a marcar diferències, perquè com deia el senyor Jordi, no? Quan arribi el feixista o el neofeixista o el neonazi, a veritat, no el sabrà identificar, perquè ho seran tots. Per tant, crec que és molt important doncs, definir i clarificar molt bé tot això. Abans, venint cap aquí, parlàvem, no? Potser és necessari fer un diccionari d'extrema dreta per començar doncs, a articular tots aquests conceptes i que la gent comenci a tenir-los clars, no? També és un exercici fàcil. Agafa el programa electoral de Ciutadans, el Partit Popular, la Democràcia Nacional i de Falange. Compara'ls. No? I allà podràs valorar. Tot i això, no resta problemàtica o preocupació a com el Partit Popular ha tirat la xenofòbia. És a dir, resulta que no és un partit d'extrema dreta, però té líders, com pot ser el senyor Albiol, que fa campanyes netament xenòfobes i que l'acaben votant l'extrema dreta. El problema hi és. És més gros, no? Perquè resulta que el PP no és un partit d'extrema dreta, però és un gran imant pel votant de l'extrema dreta. Val? Per tant, que no es pugui definir com un partit d'extrema dreta no li resta preocupació, li suma. Com pot ser que l'extrema dreta voti un partit que no és extrema dreta perquè reflecteix part del seu discurs. Jo crec que això és important. Si us sembla bé, ho tanquem aquí. M'agraïa la vostra assistència i sobretot la del Carles i del Jordi. Tinc la sensació que repetiran, eh? Els propers mesos els tornem a enredar, que tornin a vindre.